Torres, del grup parlamentari Podemos, Podem, per un temps màxim de 8 minuts. Quan vostè vulgui. Gràcies, president. Senyories, senyor president, benvingut. Consellers, senyories, la veritat que és un plaer i és un honor poder representar al meu grup parlamentari en el primer debat en les Corts Valencianes sobre els pressupostos, que avui comencem amb el debat del projecte de llei de mesures fiscals, gestió administrativa i financera i d'organització de la Generalitat. M'agradaria començar amb algunes reflexions, ja que tenim aquesta oportunitat, unes reflexions que es porten al 24 de maig d'aquest any, quan aconseguirem capgirar el curs polític de la nostra comunitat i arreplegarem el desig de les persones de que necessitàvem un canvi en la manera i en les formes de fer política en aquesta comunitat. Un canvi que es va veure reflexat a l'acord del Botànic, on tres forces polítiques, amb diferències, però amb les diferències de la pluralitat política, social, econòmica i democràtica, aconseguirem acordar uns mínims però bàsics punts per a ficar les institucions al servei de les persones i ficar-les al centre de la política. Tot això ho fèiem als ulls de la societat civil i de la ciutadania, d'on venim els 13 diputats del grup parlamentari Podem, i des d'on hem donat el pas endavant per intentar millorar i canviar les maneres de fer política. La ciutadania demana canvi, demana pluralitat política i demanen noves maneres de fer política. La manipulació i la crítica interessada no és el camí ni és el que necessiten els valencians i les valencianes. Tenim l'oportunitat de treballar conjuntament, però primer s'han de reconèixer els errors i no intentar amagar-los o fer com si foren qüestions puntuals. Tots i totes sabem el que ha passat en aquesta comunitat i deguem reconèixer que les coses no s'han fet ni s'han gestionat de la millor manera i s'han gestionat moltes vegades de manera incorrecta e interessada, i que necessitem, és evident, un gir polític, econòmic i social. Senyories, ja diguérem en el debat de l'esmena a la totalitat i en les diferents comissions en les que hem pogut treballar els pressupostos, la proposta i el projecte de llei per als pressupostos, que no eren els pressupostos que a nosaltres, que al nostre grup parlamentari, ens agradaven, que en tot no havíem pogut arribar a acords amb el Consell, però que sí que veiem reflexat en el mateix el gir social i el canvi de prioritats que consideraven que devien tindre els primers pressupostos del canvi. Siguem conscients de que no tot ha eixit encara, que els pressupostos estaran condicionats a qüestions com l'impagament, que hem sabut fa poc, a la seguretat social de l'anterior govern, les mateixes penalitzacions que aquest impagament suposarà a les arques de la Generalitat Valenciana, i som conscients que totes aquestes qüestions han sigut per la manera de gestionar la nostra comunitat i que evidentment tindrem que canviar. Si no li importa, poder salir a tomar-se un cafè, no se preocupe. Jo he leído... Señor David Torres, no está, señor Alfredo Castellón, en el uso de la palabra. Deja el orador que se exprese de la forma que casi insegur, mol laxos y mol overs en la hora de expresar un buen parlamentarismo. Demane respecte para todos los oradores y ahora especialmente para el señor David Torres. Continúe usted, señor Torres. Gracias, presidente. Continúe. Anunciarem en aquel debate que encara necessitaven temps per incloure les demandes en el debat de l'esmena a la totalitat que va presentar el Partit Popular, que encara necessitaven temps per incloure les demandes que ens arribaven de diferents col·lectius i alguns aspectes essencials que faríem a través de diferents esmenes. La nostra manera de treballar i la nostra manera d'entendre la política ens obliga a negociar, compartir, arribar a acords i compromisos. Algo que considerem que està veient-se reflexat en la resta de grups parlamentaris en aquesta legislatura en la que hem aprovat tantíssimes lleis i propostes no legislatives per unanimitat. En aquest sentit, hem arribat a diferents compromisos amb el Consell, que ha fet que retirarem algunes de les esmenes en assumptes fonamentals per al nostre grup,
però que entenem que el caire i l'importància de les mateixes necessita del treball d'estudi necessari, ja que podrien provocar l'efecte contrari. Ens referim a tota la bateria d'esmenes per demanar l'exempció d'alguns impostos per a persones en risc d'exclusió social i sectors vulnerables que ja estem treballant en la Conselleria d'Hisenda, com ja va anunciar el conseller d'Hisenda, per a modificar la llei de taxes, no sols per ampliar les mesures que nosaltres ja proposàvem, sinó per millorar la progressivitat de les taxes i equilibrar la pressió fiscal entre els que més capacitat econòmica tenen i els que menys. Demanem, per tant, que no es tracti aquest assumpte amb tanta poca serietat i des de la vehemència dels que mai varen fer res, a pesar que tinguérem 20 anys per a poder canviar-ho. És d'aquest procés de negociació que gran part de les nostres esmenes han sigut aprovades en la Comissió de Pressupostos d'Economia i Hisenda, no sols amb el vot del grup socialista i de Compromís, sinó també amb els vots del Partit Popular i de Ciudadanos, i en aquest cas hem mantingut 5 esmenes que portem a aquest ple, que faré referència molt explícita i molt ràpida. La primera esmena, la número 107, fa referència a la reducció del mínim exempt de l'impost de patrimoni a 400.000 euros. El volem rebaixar de la proposta que fa el Consell a 400.000 euros. L'esmena número 113, que fa referència a que s'entenga el silenci administratiu positiu en el cas de les prestacions a les persones acollidores quan transcorrega el segon termini sol·licitat de resolució. La 141, en la que demanem que reconega l'exempció del pagament per l'ús d'aigües residuals per a les explotacions agrícoles, ja que la llei no aclareix ni fa referència explícita a les mateixes, per tant, volem que quede reflectit en la pròpia llei aquesta referència. La 142, per a que les corporacions locals, previ informe dels serveis socials, puguen reconèixer subvencions de menjador encara que els progenitors o els responsables legals no estiguin al corrent de les seves obligacions tributàries i de la seguretat social, per una qüestió, evidentment, d'emergència social, i sabem que moltes vegades aquestes persones no és que no hagin fet front a aquesta responsabilitat perquè no hagin volgut, sinó perquè, evidentment, no han pogut. I, per últim, l'esmena 165, on demanem que reduïsca a un any l'elaboració del text reforç que regularitza, aclara i harmonitza la llei 10/2010 del 9 de juliol, una vegada entre en vigor la mateixa. Moltes gràcies, senyories. Després, en les rèpliques, podrem ampliar, si algun grup té més interès en alguna d'aquestes esmenes, ho podem ampliar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Torres. A continuació, per a explicar i defensar les seues esmenes, per part del grup Ciudadanos, té la paraula el senyor Torres.